A veure, un cop feta la feina, tu us han presentat les meves companyes, ens quedava a preparar la jornada. I què fèiem a la jornada, no? Vull dir, ens va semblar, vam pensar que després d'haver treballat durant gairebé 2 anys sobre els temes, els 3 anys, els temes de la informació, era important donar-li voltes a quina comunicació establim els adults amb els adolescents, si estem parlant de codis diferents, si ens entenem, si quan parlem de les noves tecnologies els adults ens ho mirem amb certa estranyesa, però la nostra voluntat i en tot cas la nostra feina ens obliga a l'entesa perquè hem de ser capaços d'escoltar, hem de ser capaços d'entendre, perquè si no som capaços de fer tot això, difícilment podem fer la nostra feina ben feta. Difícilment, en el nostre cas, ja ho sabeu, soc d'assessorament tècnic i per tant podríem fer comprendre quina és la situació per valorar-la, per poder assessorar posteriorment a la instància judicial, que és allò que ens demana la llei. I és en aquest sentit que volíem, diguem-ne, tenir un espai, que és el que tenim avui, de reflexió entorn a aquests temes de la comunicació i l'adolescència, els adolescents i la comunicació. Per això hem volgut fer aquest diàleg amb 2 experts, que ja els coneixeu, però jo els tornaré a presentar, el Jaume Funes, que com, ara que li preguntava com et presento, diríem, em deia doncs, perquè porta 40 anys i per això l'hem convidat, treballant amb adolescents, reflexionant entorn a l'adolescència, i ens semblava molt interessant què ens podia dir, per conversar amb el Pepe Rodríguez, que per nosaltres diguem, és aquell periodista que tots heu llegit, heu vist algun dels seus llibres, però que és professor a la Facultat de Ciències de la Informació, crec que ho he dit bé. Comunicació. Ah, ja sabia jo que no ho diria bé. Bé, però més o menys, ja sabia jo que no ho diria bé, però bé, de Ciències de la Comunicació, i per tant, també com a expert, com el seu nom indica, en la comunicació. No volíem plantejar aquest debat des del problema o el risc. Volem plantejar aquest debat des de la nostra estranyesa, des de la voluntat d'entesa i, per tant, amb l'esperança. Us han parlat de tots els principis, jo us parlaré de l'últim, del principi d'esperança. Tenim l'esperança que els 2 experts ens ajudin a passar de l'estranyesa a l'entesa, ens ajudin a resoldre, si més no, algun dubte o a plantejar-nos de nous dubtes, nous reptes. I finalment, amb tot aquest producte i en base al principi d'esperança, perquè tenim l'esperança que alguns dels joves que passen pel nostre servei es llegeixin aquest material que hem treballat durant un any. Sense més, jo passo, diguem-ne, ens ho hem plantejat de la següent manera, que és, hem fet 3 grans blocs de debat, dedicarem mitja hora a cada bloc i finalment, al final hi haurà una mitja hora perquè pugueu preguntar, qüestionar, discutir el que vulgueu en els 2 experts. Un sobre les diferències entre el món adult i el món adolescent, sobre l'entesa dels adolescents digitals, per dir-ho d'alguna manera, i el tema de la justícia, no? com el llenguatge, la comunicació i la justícia. Tant la primera pregunta que jo us faig, diríem, és si creieu que les diferències que hi ha entre el món adult, entre la comunicació, entre com ens comuniquem els adults, com es comuniquen els adolescents, allò que et diuen uns adults analògics, uns adolescents digitals, si això està dificultant avui la comunicació més que en d'altres moments de la història entre adolescents i adults. Bueno. Encantat de compartir aquesta estona amb vosaltres. La veritat és que la taula no ajuda a el que hauria de ser un diàleg molt més ràpid i molt més interactuat, en el que espero que ens acabem interrompint i acabem matisant. Entre altres coses perquè no és segur que tinguem les mateixes opinions, ni molt menys, és a dir, que no, tot i la meva condició de periodista i suposo que la condició d'observador dels adolescents del PP, no, això no fa que necessàriament estiguem d'acord. Però un primer apunt, si avui a mi em diguessin quina és la seva professió, jo diria, miri, bomber social.
em passo el dia apagant focs que es construeixen sobre suposats problemes que tenen a veure amb l'adolescència i la joventut. Però clar, d'això ja fa 40 i pico d'anys. Abans encara podia dir que era psicòleg de cafè i altres coses similars. Ara és que es passes el dia intentant explicar la realitat d'una altra manera. Perquè aquesta societat adulta, qualsevol novetat que altera el seu ordre establert, automàticament el viu com un problema. Hem enviat els Mossos a l'escola a explicar els perills d'internet abans d'ensenyar a prendre internet. Però amb aquesta postura de dir, bueno, són diferents els adolescents dels adults. Si un adult no vol envellir, o vol envellir bé, el que ha de dedicar-se és a observar contínuament aquest món adolescent canviant. Perquè la realitat mai serà la que tu, des d'un manual, acabis definint. Què els passa als adolescents? Pues simplement que tenen uns quants anys de la seva vida dedicats a ser feliços, a passar-s'ho bé, potser anar a l'escola a estudiar i aguantar que el seu pare o la seva mare no el ratllin gaire. Doncs a partir d'allà, pues, què fem quan ens acostem a un món i a l'altre? Al llarg de 40 i escaig anys d'adolescència, jo si alguna cosa he après és que la immensa majoria de les solucions o els problemes estan en la mirada. Estan en la mirada. En què et dediques tu a mirar, a veure, a observar, a què dones importància i com interpretes allò que tens davant. Depèn de com sigui la mirada adulta, doncs veuràs una cosa o una altra. Depèn de com es deixi mirar l'adolescent, veuràs una cosa o una altra. I aquí crec que és on està una part singular d'aquests, entre cometes, problemes que tenim habitualment amb els adolescents. Un servidor que també li ha tocat al llarg de la seva vida moltes activitats, entre les quals també li va tocar el seu dia formar mitja hora fiscals i jutges especialistes en menors perquè entenguessin això de l'adolescència, un pot entendre que veritablement l'única manera que una magistrada entengués que era això de l'adolescència és que tingués fills adolescents. En aquest moment sí que entenia perfectament què és el que estava passant amb la gent que tenia davant. L'altre, simplement necessita gent disposada a posar sempre una mirada en positiu, que no és una mirada justificadora ni és una mirada que dona per bo el que fa, no, és una mirada simplement en positiu. Pep. Gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per tenir l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres. El Jaume veu i viu els adolescents, allò amb estat pur. Jo els estic visquent, gaudint i patint ja quan són ex-adolescents, quan venen a la facultat a partir de 19-20 anys i per tant puc veure... Són post-adolescents permanents. Sí, jo em sembla que fins als 40 la cosa va per l'adolescència encara, o preadolescència en més d'un cas. Per tant, veus coses que a la millor no entens molt bé per què, però algunes coses sí que s'expliquen per si mateixes i les anirem veient. Hi ha coses per estar, jo em sembla, alarmats, però si hi ha una llum vermella vol dir que hem de detectar un problema i que hem de fer coses per intentar millorar-ho a la universitat o en totes les etapes anteriors. Però anant a la pregunta que havies llançat, i em sembla que ens comuniquem, les vies de comunicació són més o menys iguals per adults i per adolescents, més o menys iguals. La gran diferència està en com les utilitzem i per què les utilitzem. És a dir, jo vaig a la universitat cada dia amb els ferrocates i allò estadística cutre, un 87,9% de la gent, grans, petits i mitjans, estan amb el mòbil mirant coses. No sé si s'estan comunicant o què estan fent. El que sí que està clar és que amb el seu entorn no es comuniquen i són autistes. Grans i petits. Per tant, no és un problema, no és que els adolescents... No. Els grans exactament igual. Tots, grans i petits, o molts, van amb el pinganillo posat. Per tant, això vol dir que igual la informació que els ve, la comunicació que els ve de l'altra part, és interessantíssima. A mi em segueix divertint molt més escoltar a la senyora que tinc al costat que està parlant. M'interessa molt més. Però bé, això són gustos. Per tant, ens comuniquem, utilitzem les mateixes coses, no per la mateixa cosa. Possiblement els pares utilitzen el WhatsApp per un tipus de comunicació i d'informació, o el Facebook, o el Twitter,
i els seus fills utilitzen per una altra cosa. Aquí hi ha una discrepància amb les finalitats, no amb el mitjà. El que potser també aquí intervé és que la comunicació és un procés complex. El fem cada dia i sembla que és fàcil, però sempre que ens estem comunicant no estem establint una bona comunicació o una comunicació. La comunicació necessita feedback. El feedback necessita i la responsabilitat és de qui comunica. Si jo el que dic no ho enteneu, no dic que tota aquesta gent és tonta. No. Si ningú ho entén, és que jo a la millor estic fent alguna cosa de comunicació que no és comprensible, que no està ben feta. Que no em preocupo de veure si ho esteu entenent o no. Si no hi ha feedback, no hi ha comunicació. I probablement, és a dir, els adults, el món dels adults, si ho podem dir així, entre cometes, no és que es preocupi gaire del feedback, però em sembla que amb el món preadolescent, adolescent, aquest feedback pot ser molt relatiu i molt superficial, que són coses que em preocupen a mi. El me gusta. És a dir, possiblement això és massa superficial, massa fictici, massa passatger i no estableix una bona comunicació. Això no vol dir que nosaltres, el món més adult, ho fem bé. Però amb aquest sector sí que hi ha aquesta problemàtica. Per tant, utilitzem el mateix amb diferents finalitats. Això fa que no ens entenguem? Depèn. Això ja seria una altra part del problema. No, però abans de que ens acabin col·locant en el món digital, jo abans de tancar el meu mòbil, mitjanament tancat, he enviat un WhatsApp a un xaval d'aquests que fa psicoteràpia de cafè, discutint amb ell per què no va venir l'altre dia a saludar-me. I és una eina extraordinàriament útil perquè ell em pugui explicar què dimonis li passava l'altre dia i jo li pugui dir, tio, vaig estar esperant. Ja discutirem quan vinc allà. Però ja dic, ja arribarem a això. Jo ara, en qualsevol cas, voldria introduir, ja que estem en la part de la comunicació, voldria introduir una cosa que a vegades se'ns oblida. Ve un xaval de 15 anys, deixem-ho estar si és, com diríeu en les vostres estadístiques, primari o reincident, un xaval que ve allà perquè l'han enxampat, perquè ha estat tan tonto que l'han enganxat fent algun tipus de delicte. I potser un xaval més o menys bronques, o la primera vegada, més o menys innocent, més o menys liat, amb uns pares fins al gorro, ve un xaval d'aquests. I ve davant de vosaltres. D'entrada estem davant d'una situació que és important situar-la, més allà d'on estem. Primer, la tia aquesta, què dimonis voldrà? La tia aquesta que diu, aquest xaval on el classifico? En kinky, semi-hippie, semi-hippie, brètol, és dir, perquè, hòstia, de què va aquest xaval? I entrem en un joc d'un adult que vol saber, o que té que saber, i un adolescent que diu, què s'ha cregut aquesta tia? Vale? I on comença un discurs a dir, bueno, i de què parlarem? Si estiguéssim en un espai de consulta, estaríem amb el psicòleg, amb el rellotge i la taula per davant, que diu, si no parles, com que no estem en aquesta situació, entra un joc de dir, bueno, i com intento jo que aquest xaval em digui alguna cosa que a mi em sigui professionalment útil? Perquè jo he de respondre a unes obligacions professionals. I comença un joc mutu de seducció. Òbviament, recordeu que els adolescents, no tots, però tenen una gran virtut, és que són més joves que nosaltres i sovint són atractius. És a dir, que no. No. Però, bueno, comença un joc. És a dir, a veure, com aquesta. I som més, ho posem en un lloc on el que no hi ha res absolutament clar, perquè està tota aquella història, jo no he sido, però en lloc d'allò van agafar l'altre, en realitat no era per tant, els Mossos es van passar, que s'ha cregut... Tot un joc que ve darrere d'aquesta història. I comença, per mi, el veritable debat. Primer, quin és el llenguatge que utilitzo? Quines paraules et relacionen? Òbviament, jo no puc parlar, oi, tio, que t'has passat. Home, li puc dir en algun moment de la xerrada, però hauré de buscar un llenguatge. Segona cosa, hauré de pactar les regles de la comunicació. Clar, jo quan estic amb un xaval, la primera cosa que li dic... Mira, el que tu i jo parlem és entre tu i jo. Segur que la teva mare, que està desesperada, en truca. Sàpigues que jo a la teva mare la tinc que escoltar, però que el que tu i jo parlem no li diré. Doncs aquí
¿Per qué dimonis ens hem de comunicar? I és on comença el joc de dir, mira, jo tinc que informar, i és on ve tota aquesta explicació, per què un jutge se li acudeix al fiscal demanar un informe no sé què, que li podeu donar el fulletó, perquè haureu tenir que llegir per aclarir què dimonis està fent allà, i haurem de dir, bueno, pactem les regles, perquè podràs trobar un mur que no obre la boca, un xaval encantador que t'explica tot però tot és mentira, o un xaval que li vas traient la informació allà amb forces. Sobre aquesta història és on comença a dir un lloc d'informació que en tot cas té encara dos pretensions més que no podríem oblidar. Una, que veritablement el xaval vegi que nosaltres, tot i ser delegats del sistema penal, no som la continuació del control. I dos, que a ser possible, ni que sigui en una proporció mínima, nosaltres esdevinguem una oportunitat adulta positiva per a aquest xaval, ni que sigui la petita dosis que sigui. I acabo de deixar la paraula a Pepe. En un text que entregava ahir sobre una institució que coneixeu alguns de vosaltres, l'Espai Llobregat, un espai d'aquells d'aules tallers, PQPIs i companyia, el Llindar, els hi vaig ajudar a redactar en un parell d'anys el que és una mena de relat pedagògic de la seva història. Entre les entrevistes, les històries de vida, alguns textos que estan posats allà, hi ha la d'una, molts d'aquests xavals han estat a les vostres mans, o els de les vostres mans primer i després els delegats d'assistència al menor. Doncs una d'aquestes noies m'explicava la història del seu rotllo amb la delegada, amb la llibertat vigilada. Òbviament, tot el rotllo va començar amb una tia que em donava la xapa. Però tota aquesta història, per la confluència d'una sèrie d'oportunitats, també la de la delegada, acabava amb una noia que deia sort a una sèrie de gent, sort a aquesta gent. Dic, ara entenc que, clar, jo era una cria de 15 anys que estava tot el dia al carrer, que no feia res, entenc que la delegada de la llibertat donés la xapa. Diu, però a l'inici em donava la xapa. Doncs aquesta reconstrucció d'un espai comunicatiu en el que haurem de pactar per a què serveix aquest tipus de coses, probablement, ja dic, més enllà de les paraules que utilitzem, òbviament, vosaltres esteu en el pitjor probablement dels entorns professionals, en el que teniu que utilitzar l'impossible e incomprensible llenguatge jurídic sumat amb una col·lecció de llenguatges psicològics, sociològics, existencials que descriuen una realitat impossible de comprendre per ningú. Però més enllà, ja dic, d'aquest llenguatge hem de resoldre l'altre. El que diu Jaume, jo em sembla que és importantíssim i que estaria dintre d'allò que hem vist fa una estona, d'aquella pretasca que s'ha de fer i que és fonamental. Pensem que parlar amb gent és fàcil perquè ho fem cada dia. És molt complicat parlar amb gent i sobretot parlar amb gent amb certa eficàcia i certa eficiència. Jo a la facultat fa 4 anys, de fet això ve de 6 anys enrere, vaig introduir una nova assignatura que no existia, perquè els periodistes i vosaltres tenim un problema que és comú i és que hem de parlar amb gent que no coneixem i hem d'aconseguir informació i que aquesta informació sigui el màxim de creïble, de veraç possible per fer la nostra feina, uns amb un costat, els altres per l'altre. Doncs amb una professió com és el periodisme que depèn 100% de la gent amb la que parla, no hi havia una assignatura de fons. És a dir, les fonts personals i documentals, per suposat, és a dir, la gent li tens que parlar d'alguna manera. Per tant, vaig introduir una assignatura amb la que els ensenyo des de perfils de personalitat. No és el mateix entrevistar-te amb un perfil paranoide, que amb un narcisista, que amb un dependent, que amb un depressiu. No és el mateix. L'apropament no és el mateix, amb un el pots tocar, a l'altre no, l'altre no li pots tocar ni llapis, i tot això incideix en la qualitat de la comunicació, de la informació i del resultat que en trauràs. Òbviament també tècniques d'avaluació de la credibilitat del testimoni. És a dir, no farem experts, però si tenim idees de certes coses, això ens pot anar molt bé. I els dic, quan contacteu amb una persona, teniu 2 minuts que són fonamentals. 2 minuts per establir confiança. Sense confiança no fareu res. Dintre d'aquests 2 minuts teniu que despertar l'interès. I l'interès sempre és, i jo què gano? No el teu interès, el seu interès.
dintre d'aquests dos minuts has de canviar la primera imatge que la persona ha fet de tu, que mai serà bona. Tens dos minuts per fer això. Si ho fas, després aconseguiràs algo fonamental, que és la col·laboració. I amb la mesura en què vegis quin perfil calça aquella persona i et vagis adaptant, vagis ballant amb la persona, el joc de la seducció, tot allò anirà molt rodat i el que en traurem serà més positiu, no solament per nosaltres, per la nostra feina, sinó, sobretot en el vostre cas, també per ajudar o per situar els fets i situar aquella persona en un context el més realista possible. Tant, això és previ i és important i se suposa que en sabem tots. Igual no, igual no en sabem tots. Tots sabem parlar, però tots sabem ballar bé amb el client que tindrem al davant. Tots, amb els primers instants, amb aquests primers entre 2 i 5 minuts, podem assegurar una relació que pugui ser fructífera? Som conscients que podem fer alguna cosa que els tanca com una tortuga, i més amb un preadolescent, amb un adolescent, que qualsevol cosa, i més a més, està davant del sistema. Si això ja no es lo pone, si som adults i ens criden al jutjat, i hòstia, clar, quan un dia està entrenat no passa res, però la primera citació per anar a un jutjat, doncs això impressiona. Per tant, per gent que no està en aquest camp, tot això s'ha de tenir en compte perquè és fonamental, perquè podem fer molt bé tota la resta. Podem tenir un folletó magnífic, però si no confien en nosaltres, si no hem sabut jugar bé aquesta primera oportunitat per establir confiança i comunicació, tota la resta ja no funcionarà. Si fem bé això, després ja veurem què és el que estem fent malament o què podem millorar. Però això realment estic d'acord que és una cosa fonamental, que normalment no tenim en compte i que cal treballar-ho molt per aprofitar un esforç que ja tenim. És que moltes vegades fracassem tenint un bon producte. Fracassem simplement en petites coses que no hem tingut en compte, que no sabem fer o que creiem que ja sabem fer. Jo parlar amb la gent porto tota la vida, sí, però no és el mateix. Aquestes dificultats de comunicació que tu planteges, nosaltres que hem de valorar, perquè és la nostra obligació, ens feia pensar que moltes vegades fem afirmacions com els joves d'avui no llegeixen, els joves d'avui no aprofundeixen en les seves relacions, els joves perquè tot és més per sobre, no tenen capacitat de concentrar-se en la tasca perquè estan fent 3 coses alhora, el WhatsApp, el... Ai, senyor. El Twitter, el Facebook, gràcies. L'Instagram. Jo sóc analògica absoluta, diria, i em costa més, diria, jo segur que no podria fer-ho. Tot això ens pot portar a fer una valoració en positiu o en negatiu? Seguim el diàleg. A veure, és que jo crec que no hem de fer cap valoració. És que no hi ha lloc, és a dir, a veure, és que miri, aquesta habitació no m'agrada, però miri, pot tirar les parets fora, eh que no? Doncs... A veure, per què dedicar-se a posar en qüestió una realitat inamovible? L'única cosa que hem de posar en qüestió és de qui depèn aquesta història. En tot cas, dir, atenció, que no el mercat, les multinacionals, el poder comunicatiu no t'imposi un tipus de comunicació de la qual tu no pots prescindir. Més enllà del sentit crític, en el sentit de quin poder hi ha darrere. Dit això, a veure, avui els adolescents llegeixen molt més que mai. Una altra cosa és on llegeixen, què llegeixen, etc. Mai els adolescents havien escrit tant. Una altra cosa és que escriuen, que diuen, etc, etc. A més, clar, jo ja soc avi, tinc nets. T'asseguro que quan la neta més gran, que ara té 8 anys, quan tenia menys anys i tenia dificultats per escriure, de seguida va descobrir que podia dictar en el WhatsApp. De seguida va... Després, com que ja li agrada escriure, es dedica a escriure. Però la discussió és... Jo crec que la discussió, en tot cas... L'altre dia em preguntaven sobre un programa nou que ha posat en marxa la Conselleria d'Educació per Eix d'Ensenyament, sobre l'ortografia. Estem en el debat...
¿Qué fem? Home, no dic que tinc que escriure en faltes, no estic dient això, més allà de que algun dia els pompeus corresponents haurien de suprimir una bona part de la artificialitat de l'ortografia que tenen tots els idiomes i en la mesura que ho simplifiquen és més fàcil. Però hòstia, el que és important és que es comuniquin. Després que utilitzin moltes paraules. Després que construeixen frases coherents. I a més que ho facin ortogràficament de manera correcta si és que han d'escriure per algú que mirarà les faltes. Si no, si han d'escriure per un altre, pues, bueno, potser. Però clar, no perdem l'orientació. A mi em podrien dir, és que vostè no llegeix. No, jo llegeixo digitalment fa anys. Vol dir que no llegeixo llibres? No, llegeixo un altre tipus de coses. Per tant, jo crec que l'actitud d'un professional és dir quina és la realitat. De quina manera un adolescent està ficat en aquella realitat? Perquè no tots estan en la mateixa realitat de la mateixa manera. Fa 50 anys o 40 anys no hi ha ningú, ningú és de les canes meves, no, però us explico una història que és un cuento de cebolleta. Que els xavals que venien a l'escola, òbviament els podries diferenciar entre els que tenien a casa seva llibres i els que no tenien. Quan a la ciutat satèl·lit de San Ildefonso, després ciutat sin ley, tothom ens anaven col·locant allà, la casa de mobles et venia el moble de l'aparador, del menjador, de fòrmica, i et venia llibres per metros, mig metro de llibres, un llit, que no eren més que totxos de fusta amb un lloc allà posat. Que quan tu anaves a discutir, jo que sé, a l'escola, la llei de la gravetat, pues no el mateix el d'un xaval que havia vist algun avió en la seva vida que el que no, ni l'havia vist. Que després venia Enciclopèdia RTV, que va facilitar que a totes les cases hi hagués algun llibre d'aquells de Petito. Després la diferència va ser els que a casa seva tenen llibres i llegeixen, i els que tot i tenen llibre ningú llegeixen. Els que veuen el seu pare o la seva mare mirant alguna cosa i els que no. En el món actual, ordinador pràcticament ja començaria a la immensa majoria de cases. Fins i tot, si m'apureu molt, connexió ràpida per fibra òptica. Ara, l'ús que fa aquest xaval no és el mateix. No ens confonguem, que tots els adolescents vinguin amb un smartphone a la mà, que és una necessitat imperiosa de la condició adolescent, que forma part de la condició adolescent, que no es pot prescindir d'ell, no fan el mateix ús. I les grans diferències socials són les que condicionen veritablement les diferències en funció de l'ús que fan. I per tant, no basta només en dir és que estan tot el dia amb això, però és que estan fent coses molt diferents. Que estan fent coses molt diferents. I si observeu, per exemple, no és el mateix l'ús que fan moltes noies del que fan molts nois. No ho tenim connectat aquí, però us podria ensenyar algunes de les fotos d'alguns dels col·legues en el que treballem, dels xavalillos, estos quinquillos vostros, com en un determinat moment, em sembla que ho explicava l'altra vegada, que estan els municipals de l'Ajuntament prenent el cafè, es pugen a la moto dels polis, es fan la foto i la pengen ràpidament al Twitter o a Instagram, perquè quedi molt clar que són més xuls que els polis aquests que s'han anat a fer el cafè. Insisteixo, l'única actitud possible del professional és observar, mirar com està ficat o no ficat la manera en la que aquest personatge està dintre, que és molt variable i molt diferent, i descobrir el sentit que té o no té amb ells. En algun text que jo he acabat escrivint, per exemple, és impossible ser adolescent sense estar online. Un adolescent que té la sensació que l'han desconnectat li pot donar una depressió profunda. Ara, això no vol dir de cap manera que sempre hagi d'estar disponible, que sempre tingui que contestar. Llavors és quan ells aprenen a dir una cosa és saber que si els meus amics volen jo estic connectat o vull saber d'ells, i una altra cosa és que em passi el dia tot el dia sabent, pensant a veure què diuen els meus amics sobre una altra història. Com comentàvem, quan preparàvem això i li deixava la paraula al Pepe, quan estudiàveu psicologia, és que parlàveu de l'adolescència i el narcisisme? No ho sé, potser després ja l'han suprimit del temari, no? Però
per definició, un adolescent és un personatge contínuament mirant-se a veure, perquè clar, és un personatge contínuament en canvi, que contínuament intenta aclarir-se amb aquest món desconcertat en el que està. Passa alguna cosa perquè hagin substituït el mirall pel selfie? És a dir, a veure, què fan? O sigui, però si és meravellós l'instrument. Què diu tot, especialment les noies, davant d'un mirall? Que lletja que estic. Què diu l'espejito màgico quan lo penja a la seva xarxa? Estàs collonuda, vas a no, lligues molt, algú li diu sembles una zorra, la... bueno, hi ha de tot. Hi ha de tot. Ah, però permet automàticament un tipus d'interacció que ben gestionada és utilíssima. Quan ve a parlar amb tu diu que sóc un desastre. Dic, bueno, anem a veure els meus gustes. Anem a comprovar-ho, podem discutir-ho. Per tant, ja dic, la realitat és la que és. Una altra cosa és que puguem influir o no, i insisteixo en una cosa important, cal que prenguin progressiva consciència de que el món de la comunicació és un món de la societat del mercat, un immens negoci en el que ells estan sotmesos a pressions i modes comunicatives que no necessàriament serien les que ells tindrien. Però dit això, estan on estan, i a partir d'allà tot bon profe de català el primer que hauria de fer és construir una, jo que sé, una redacció a partir dels 14 tuits piulades del dia anterior. Ara, si no ho fa, després vindrà, és que aquests no volen saber llengua, no volen... Bueno, és el seu problema. Buf. Probablement... Sí, no s'ha d'avaluar, possiblement no, o ens tindríem que posar d'acord amb què implica avaluar conductes i si ho hem de fer o no ho hem de fer. La realitat és la que és, òbviament. Podem observar la realitat de les conductes tabàquiques i ens quedem aquí. La gent fuma, doncs fuma, ja està. Però a la millor hem de pensar que això té un resultat i que a la millor afecta una mica els pulmons, que poden haver efectes. O sigui, tota conducta té uns efectes. Les bones, les dolentes, les mitjanes, totes les conductes. Per tant, és obvi que a cada època hi ha conductes diferents i que uns diuen que són dolentes, altres diuen que són bones i els que les viuen diuen que són estupendes perquè no en poden haver d'altres. Per tant, l'observador ja manipula la interpretació de la realitat i no ens posaríem d'acord o per sectors a la millor sí, però hi hauria confrontació, i cosa que tampoc és dolenta. Però certament estem en una indústria amb una força enorme que ens ha convençut que sense un iPhone, no el 6, un iPhone 12, som uns inútils i no existim. I ens ha convençut que si no estem a les xarxes socials, no existim. Ens ha convençut. Aquesta és la realitat. Aquesta no és ni més ni menys que una manipulació tan burda, tan absurda i tan barroera com les que fa qualsevol gran campanya publicitària amb un producte que sense haver cap o sense haver excessiva necessitat me'l posa com indispensable. Per tant, això de moment no ho canviarem. Tenir un iPhone 12 és indispensable. Això no vol dir que sigui innocent. No la tecnologia. La tecnologia és bona, l'iPhone pot ser estupendo, tot pot ser estupendo. Però com ho utilitzem? Ho estem utilitzant bé? El tabac, com a plaer, moderadament, és un plaer, pot estar bé. Un alcohol, com a plaer, moderadament, pot estar estupendo. Si ens passem, aquí ja no tenim cap cosa estupenda. Quan un adolescent desconnectat entra en depressió, o en què sé, allò, en una depre col·loquial, jo diria que hem de pensar que alguna cosa va malament. Per què? Perquè no hi ha cap problema en què perdem alguna cosa momentàniament i, bueno, i no ens farà falta. Jo ara tinc el mòbil apagat, m'estaran trucant, que los zurzan. És a dir, per què tinc d'estar a disposició de tothom? Perquè jo no depèn d'allò que em dirà algun de me gusta. No m'importa, tinc la meva... Òbviament no sóc un adolescent construint la meva personalitat, la meva seguretat. Quan la construïa depenia de la colla, que ens anaven dient coses, però fèiem una cosa important, ens miràvem als ulls, crec que és important. Som mamífers, som monos, necessitem el món real, per xulo que sigui, el món virtual. Per tant, si quan ens tallen aquest xute d'irrealitat, que és la realitat per molta gent, que són les xarxes socials i companyia, el me gusta, el no sé quantes coses, i ens deprimim,
Segurament algo estem fent malament, no de la tecnologia, de l'ús de la tecnologia i de com ens han preparat i ens han ajudat a utilitzar aquesta tecnologia. Crec que la utilitzem malament. L'exemple del mirall i el selfie, o sigui, l'altre dia precisament en parlàvem, i que és un bon exemple. I podríem discutir durant molta estona què és millor o pitjor. Per Jaume, segons entenc, doncs està molt bé el que abans feien davant del mirall, que dubtaven durant 24 hores quina camisa ens posàvem o que no sé què, i si estic guapa o guapo, no sé. Bé, això ho hem fet tots i ho seguim fent en la mesura que encara volem aparentar alguna cosa que no som. Però un adolescent, òbviament, ha de fer això. Ahir tenia davant de mi, no un adolescent, una noia de 20 anys, tota maquillada, i perquè estava fent un treball per nanos petits, per veure la imatge que rebien de certes sèries i com els podia incidir. I és que tu vas vestida de les teves sèries. És a dir, tu ets tu, tens una personalitat, però també has adaptat una sèrie de codis que aniràs canviant, i això no, ni és bo ni és dolent. Però ens estem influint. El mirall, doncs vale, el mirall, al final sorties de casa amb inseguretat, si aquella era el bon vestit, la bona camisa, la bona brusa, vale, però ho havies decidit. És petit, sí, però és una decisió que he pres jo. Si ara el que faig és provar-me alguna cosa, la penjo i esperar que quatre em diguin la blava, home, no dic que no sigui una bona estratègia, dic que és una estratègia que ens fa dependre massa dels altres. I això de crear un món on tothom tecnològicament acaba depenent d'algú que no sap ben bé qui és ni què pretén, a mi no m'agrada. A mi particularment no m'agrada. M'agrada l'autonomia, la màxima possible. I l'autonomia l'anem fent a mesura que anem creixent, que anem agafant doncs, una certa confiança amb nosaltres, amb l'entorn, etc etc. I algunes de les noves tecnologies mal utilitzades, jo crec que amb això no ajuden gaire. Multitasking, clar, tots ho són. O sigui, els nadius digitals tots ho són. Doncs jo tinc molt mala sort, perquè jo tinc 400 alumnes a l'any i estic donant classe i veig la gent que està amb el mòbil mirant coses. Espero que estigui un parell de minuts mirant, deixo de donar la classe, dic, pots continuar? Doncs em demostren que de multitasking res. Que l'única tasca que som capaços de fer al mateix temps és mirar el Facebook i en tot cas caminar. Però mirar el Facebook i escoltar una altra cosa, estan a classe. No dic que no escolten quan van al tren el que hi ha al costat, no tenen per què escoltar-lo. Però si, a classe poden fer dos tasques, perfecte. Mirar el Facebook i escoltar el rotllo que li estan donant. Els meus alumnes són incapaços. Per tant, no dubto que hi ha gent amb aquesta capacitat, però jo encara no els he conegut. Certament hi ha un nivell de lectura que per mi és sorprenent. És a dir, l'últim estudi de lectura fet a Espanya parla que 80 i algo per cent, crec que 83% dels menors entre 10 i 13 anys llegeixen. Bé, la notícia és excel·lent. Diu també que només la meitat, un 50,3%, són lectors amb suport digital. Pues vale, mira, és el que hi ha. Diu també que d'aquests que llegeixen el suport digital, un 48,6 només llegeixen el format digital a l'ordinador, un 13,3 al mòbil, l'agenda, etc., i molt menys un 4,4 al tablet. Això anirà canviant amb la mesura que hi hagi més gent amb tablet, etc., etc. Però això diu que hi ha un índex de lectura bo, però jo tampoc el noto quan em venen a la universitat. És a dir, a la millor, aquí, clar, què llegeixen? Mira, si un li imposem llegir alguna cosa, llegirà malament. Per tant, un ha de llegir allò que li interessi, allò que li sigui útil i allò que cregui que és necessari per ell. Per tant, el problema mai el podem dir, és que llegeixen coses que no són importants, que no són interessants. A la millor és que nosaltres no els fem interessar per coses que els haurien d'interessar. Ahir també un grup d'alumnes, que hi ha una de les alumnes del grup que té ja 30, ja per la pell, en té 35, no. Por ahí. I les altres, doncs, en tenen, són tres, en tenen 22, 23, por ahí estan. Per tant, tampoc són nenes. Però
tenían un problema que no me ha planteado ningún mes. Es que yo les doy una bibliografía enorme, que es la bibliografía general, y una obligatoria, que es la bibliografía que entra al examen. Y tenían un problema que me sembla magnífico, es que no podían arribar a llegir toda la bibliografía y que les interesaba. Normalmente lo que diuen es hi ha massa bibliografía obligatoria. Treu-ne. Aquells dient no tenim temps per poder llegir tot això que ens interessa. Per tant, hi ha de tot a tot arreu. Però que aquest interès l'hem de provocar des de casa, des del sistema, des de les diferents parts del sistema, perquè si no, no farem que la gent arribi a tenir un nivell que ens agradaria. Un nivell que si mirem l'estudi PISA, doncs estem molt lluny d'obtenir-lo. Dels 6 nivells que té els resultats de les competències de l'informe PISA, dels 6, Espanya està al 2, en pràcticament tot. Tinc aquí algunes dels resultats, és a dir, el percentatge d'alumnes ressegats en la competència de resolucions de problemes es situa al 28,5%, pràcticament un terç. Resolució de problemes, posa un exemple, bla, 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 diu, tiene también dificultades para manejar y programar aparatos electrónicos complejos, aunque cotidianos, como un MP3, un robot aspiradora o el termostato de aire acondicionado, calefacción, etcétera, etcétera. Els costa resoldre els problemes, però ja tenen dificultat de comprensió lectora i jo ho veig cada any. Hi ha un terç dels meus alumnes que no tindrien que haver arribat a la facultat perquè no tenen comprensió lectora. I és una facultat que demana una nota de tall enorme i suspenen un examen que té un nivell de dificultat del 41%, el suspèn més d'un terç, únicament perquè no saben llegir, dit així a lo bèstia, perquè saben el contingut, el saben, i si els ho preguntes oralment, el saben, però aquest contingut no són capaços d'adaptar-lo a la pregunta que jo els faig i a les 4 opcions que se'ls dona. Això és resoldre un problema, fàcil, teòricament. Doncs un terç no el resol bé. Per tant, tenim un problema. I aquest problema està allí. I si no el veiem, doncs tindrem aquesta dificultat que l'anirem mantenint i a la millor, doncs aquest prospecte tan fantàstic, que ho és i que és molt clar, però un dels elements que diu PISA a l'analitzar la comprensió lectora i que diu que és millor, una mica millor, dintre de la baixa que està, amb la lectura, diguem, escrita, en paper, que amb la digital. És millor en paper que en digital. Això anirà canviant, però de moment estem aquí. Però diu una cosa, que mentre el nivell de comprensió lectora amb una narració, és a dir, amb un article periodístic, amb una novel·la, amb un text, diguem, vertical, és suficient, com a mínim, és molt deficient quan aquest text el trenquem. Quan hi ha una gràfica, quan hi ha un quadre, quan hi ha allò un despiece, aquí es perden una mica. No sé si es perden o simplement es distreuen, perquè quan perden pistonada un mil·límetre o un mil·lisegon, ja se'n van a una altra cosa. Per tant, si no els fem interessar molt amb allò que tenen a les mans, sigui aquest folletó o sigui una altra cosa, a la que troben un petit entrebanc, plaf, se'n van a una altra cosa. Tot això és el que és, però possiblement ens ho tenim que plantejar, que a la millor sense variar res, sense prendre el mòbil i sense tornar a l'edat de la pedra, podem aprofitar més tot allò boníssim que tenim i que no estem utilitzant i que ens paralitza. Un exemple, ahir va ser un dia demencial al meu despatx. Em truca un profe del meu equip per dir, estic a l'aula i no tinc cap alumne. Tocava seminari, per tant, el grup de docents del matí es divideix en 6 grups. No tinc ningú. Com que no tens ningú? No, no hi ha cap alumne. Bueno, com jo hem tingut un problema a la primera franja a les 9, vaig pels passadissos, no veig a ningú, vaig a gestió acadèmica, consergeria, diu sí, hi havia un grup que no sabia on anar i els hem col·locat a l'aula 2. He obert l'aula i allà estan. O sigui, mitja hora després de l'hora de començar la classe, el profe estava en una aula, m'havia trucat un quart d'hora abans, clar, un quart d'hora d'espera, que jo tinc prohibit. Les nostres assignatures comencen 5 minuts després de l'hora, hi hagi alumnes o no. I si n'hi ha un, comença, i si no n'hi ha cap, comença, és igual. Bé, doncs,
Clar, vaig a l'aula 2, allí estaven tots, asseguts, calladets. Entro, dic, ningú de vosaltres ha mirat la guia docent, que la teniu des del primer dia, i on està pautat, hasta quantes respiracions han de fer al dia. Tenen tot pautat. Ningú ha mirat quina aula tocava avui? Silenci. Silenci absolut. Torno a repetir. Ningú de vosaltres ha mirat la guia? Tres silencis seguits. És a dir, com pot ser que gent de més de 20 anys tingui aquesta apatia, tingui aquesta peresa amb llegir coses que les tenen, que està pautat, i que ho han de saber? Un ha de saber on està la seva feina. I si no ho sap, ho ha de mirar abans de sortir de casa. Per tant, això té molt a veure amb tot allò que anem fent malament, amb aquesta mandra per llegir coses, per fer coses, i aniríem al que em va dir un dia l'any passat, aquest no va ser ahir, per sort, un alumne que em pregunta pel passadís, quina aula ens toca? Dic, home, ho tens a la guia docent. Diu, clar, però està en paper. Dic, sí, i penjada al campus virtual amb digital. Diu, hauries de fer un app per això. Dic, sí, por encima de mi cadàver. No sé si el Jaume compartirà. No, això seria una discussió que ens allunyaria. Ens allunyaria d'aquesta història, per tant, et deixo que ens facis una altra pregunta. Només, Pepe, una petita punt. Atenció, òbviament, jo he criticat, continuaré criticant PISA, però justament l'informe PISA sobre competències diu dues coses que aquí sí que ens interessen. Una, que la baixada d'aquestes competències en l'alumnat espanyol és perquè aquesta prova es va fer només digitalment, és a dir, havien de contestar a les pantalles i, per tant, la seva ineficiència digital era més alta que l'altra. I dos, que aquestes competències per buscar-se la vida són les úniques en les quals els pobres desgraciats que sempre surten malament sortien millor, perquè tots els quinquillos nostres tenen bastant més habilitat vital per resoldre aquests problemes que per resoldre els altres. I lo de la universitat, ja ni entro ni surto, però el problema de la universitat és que sobrem els profes, en gran mesura sobrem els profes. Això també és veritat. És molt bé. Jo continuava, diguem-ne, amb aquests adolescents digitals i nosaltres ens havíem fet una reflexió entorn que havíem començat. Primer van ser les cartes, després el telèfon fix, no? Hem anat avançant, hem anat canviant i hem arribat al WhatsApp, perdoneu perquè no ho sé dir gaire bé, al WhatsApp, que és una comunicació com diferent, és immediata, però també és col·lectiva. Mira, això ha canviat, canvia també els codis de comunicació, és a dir, passar del tu-tu a la col·lectivitat, ens semblava que era interessant. Lligat, per exemple, també al tema de com aconseguim la informació, em semblava que els adolescents busquen poca informació, sinó que, com que estan connectats tot el dia, els hi arriba molta informació. Com és de vàlida o no, com la processen o no, però comentant aquest tema amb algun company, deien, si els interessa sí que la busquen, la informació. Posen carta, disculpes, mediació, i els hi surt. I els hi surt a internet, cosa que jo em vaig quedar sorpresa, quan m'ho van dir. A mi no se m'hauria acudit mai buscar-ho a internet. En canvi, algun company em deia, no, si ho busquen a internet els hi surt un model de carta. Bé, tot el dia connectats també serveix per això. No serveix per no comunicar-se suficientment bé, però en canvi sí obtenir allò que volen. Jaume? A veure... Podria donar la sensació que és que a mi tot m'és igual, que soc una mena de passota, podeu entendre que no. És a dir, el que hem dit tantes vegades, mai he estat a favor, jo què sé, de la penalització de consumir cànnabis, però si algú ha escrit i ha treballat perquè els adolescents no siguin porreros, ha estat un servidor. És a dir, a veure, no vull dir que la realitat, com deia abans, és la que és i no hem de fer res, no. Que hem de treballar amb aquests xavals en la realitat en la que estan, no pretendre canviar la realitat. Que aquest ha estat un defecte històric de totes les professions socials. A l'inici de totes aquestes delinqüències, recordo que deien que com que el barri és patogen,
lo han de canviar de barri. Bueno, ¿y qué més, no? Com que la mare no serveix, ¿qué? Però que et porta tatuat aquí amor de madre. És dir, a veure, és dir, que la reflexió professional és en aquest entorn, en el que ha sigut possible hem de fer que el subjecte no depengui d'aquest entorn o aquest context, com ho treballem? No us enganyeu, la primera disculpa d'un xaval de mediació respecte a la seva senyora víctima ha de ser un WhatsApp. Entre altres coses perquè la immensa majoria de les senyores són addictes al WhatsApp. Les mares que fa dos dies em cridaven a mi per fer, quan va sortir les alarmes, l'informer, el gossip, totes aquestes històries del ciberassetjament, que tot eren denúncies davant dels Mossos de xavals de 12 anys, i diuen, on van vostès amb aquestes històries? Aquestes mares desesperades fa dos anys, no gaire més, avui en dia es passen tot el dia amb el trasto. Què més meravellós que una senyora que fa funcionar que en la seva bellesa d'edat se ho passa bé amb el trasto aquell, rebre una primera disculpa d'un xaval dient-li senyora, ho sento, i enviar-li algun emoticon d'aquest dient després ja veurem el que fem, després ja veurem el que fem, ja veurem, però aquest és el vostre debat, si han d'omplir una instància, què tant se'n dona que estigui al web o és un paper que agafen allà, o la feina que vosaltres feu amb ells és dir, a veure, el que heu fet sempre, tu com creus que se sentirà aquesta senyora amb el que tu has fet? Redacta, però que la carta de disculpa no sigui una carta de disculpa sinó una missiva amorosa de dir-li senyora era un cafre, però això és una construcció creativa, el mitjà en el qual es faci és un edat. L'única avantatge que tenim avui com tots nosaltres, algú de vosaltres va a una agència de viatges quan programa les, bueno, pues igual els xavals a l'hora de resoldre les seves coses, però torno a dir, no tothom igual. No t'ho dona igual. És a dir, que les desigualtats socials en aquest moment tenen molt a veure amb el tipus d'usos d'aquest tipus d'històries. És a dir, que el xaval que abans no llegia o no escrivia ara té l'oportunitat d'escriure i sense faltes. Però prèviament algú li ha d'estimular el desig d'expressar-se i escriure. Si no, no escriurà. Si no, no ho farà. Aquest xaval que abans no tenia capacitat de comunicació, ara pot tenir l'oportunitat de comunicació, però el professional que està amb ell ha d'ajudar-li a que tingui sentit utilitzar aquesta comunicació. Els xavals aïllats de sempre, avui com un mínim, tenen una cosa, digueu-lo com vulgueu, però almenys es comuniquen amb altra gent. No surten de la seva habitació, però tenen una cosa que, poseu-li a les cometes que vulgueu, però és comunicació amb altra gent. Clar, aquesta tendència nostra a diferenciar, a convertir el presencial en real i el virtual en no real és absurda. La divisió és presencial o virtual. La realitat virtual és realitat, profundament realitat. I la realitat presencial és una altra realitat, però és realitat també. Llavors, el que significa o viu un xaval d'aquests també és important en l'espai virtual. Quan els casos aquests que ja dic que surten de sempre, les noies, els nois que es suïciden perquè els han matxacat a la xarxa, la resposta tendeix a ser mira els problemes que generen a la xarxa. No. La discussió és per què pesa tant en la vida d'una noia el ser acceptada o no acceptada o rebutjada virtualment, que és profundament real, però d'una altra realitat de la que és la presencial. Com que sempre anem fent crítiques, recordeu que deia els jocs per internet, els jocs aquests, clar, és un aïllament, collons, un aïllament. En aquest moment algun xaval que estigui jugant a algun joc online està interconnectat amb centenars de persones. Després van dir, no, és que és passivitat. És passivitat? En un lloc en el qual bona part de les instruccions les has de crear, interactuar, respondre.
y en el que fa temps que s'accepta que existeix una sèrie de característiques de la persona que són aquelles que tenen a veure amb la capacitat de gestionar les frustracions i les tensions que produeix un joc. Perquè la utilitzeu, perquè un xaval quan posa en marxa un casal de joves i dius, "Bueno, tu què posaries en el casal de joves?" I el xaval d'entrada diu, "Un bon sofà i una bona play." Després ja veurem què més. Per què? Perquè la Play no és un lloc passiu, és un lloc perfectament interactiu en el que estan. Una altra cosa era el tipus d'interacció. Després deia, no, és que són sedentaris. Clar, i venen els de la Wii i s'inventen els esports allà i diu, ara sedentari? Home, no, és bastant cansat, això de jugar a Wii. És que només està ell. No, el pitjor que la major desesperació de pares i mares és que li omplen la casa dels xavals que van allà a jugar junts. Per tant, és que els qualificatius... Ara, com sempre, les persones que tenen determinades mancances, determinades dificultats, determinades absències de felicitat i de satisfacció, les posen on les troben. I no era el mateix en el seu dia destruir-se amb el cavall quan ho tenies tot que destruir-se quan no ho tenies res. I no és el mateix estar enganxat a qualsevol xarxa quan veritablement és el rei del mambo que quan veritablement ningú té set. Ara, un d'aquests que enviava un WhatsApp per quedar amb ell, aquestes psicoteràpies de cafè, profundament desesperat, es volia matar perquè l'havia deixat la noia, profundament desesperat. Què era pitjor del que va passar? Recórrer un evident que va recórrer? O buscar-se en la xarxa una altra amiga amb la que torna a estar realment... No ho sé, en qualsevol cas el meu repte professional és ajudar-li a dir, mira, ni l'evident el resoldrà, i com que ja surts d'una mala experiència, què et sembla si primer t'acabes d'aclarir que el que s'hi sents és sexe, drogues o rock and roll, afecte o sentiment, perquè no t'aclareixes una mica abans de tornar-te a liar amb una altra noia. Però ni, bueno, a mi l'evident, òbviament, l'única cosa que em desespera és que una societat que se suposa que havíem fet laica, el nostre gran problema als adolescents és que, com que les preguntes no desapareixen, sinó que apareixen altres preguntes, i com que no donem respostes, acaben trobant les senzilles, i el meu repte amb la xarxa, és a dir, a veure, això que estàs vivint és profundament real, tot i que sigui virtual. Però anem a algun contrast amb un altre tipus de realitat per veure com ho vius. Per tant, és una altra història. Però, bueno, té el que té... El problema dels adolescents, és que és un problema, és que sempre acaben fent allò que inventen els adults d'una manera totalment imprevista pels adults que l'han inventat. Doncs clar, el nostre problema... Per què el senyor ministre d'Interior, no parlaré d'ell d'aquí perquè com que l'hora del deure és una mica més suau, no és el d'abans, per què tenen obsessió amb el Twitter? Per què el volien posar al Codi Penal a propòsit de... Per què el senyor Drogan prohibia el Twitter? Per què? Aprofitant una cosa important, això dona eines de poder als propis adolescents, a condició que nosaltres estimulem la creativitat, la comunicació, l'expressió. El dir... Acabo i entenc la paraula. Una de les coses que havia de fer aquesta setmana no he fet. Vaig treballar amb uns adolescents perquè acabessin escrivint un manifest, un text, un diàleg, no sé, perquè no acabo de trobar la fórmula, per la jornada del dia 25 sobre la violència de gènere. La primera cosa que deien aquests és que nosaltres ho direm però amb les nostres paraules. I parlava amb ells i com que era un grup que havien treballat des de la regidoria corresponent, de seguida utilitzaven unes paraules que deia però aquesta és la seva presa i em parlaven de sentiments tòxics. Jo deia, hòstia, això no és d'un adolescent. Això està absolutament... Començaven a fer, a veure, expliqueu-me què és una relació amb bon rotllo.
però no em digueu cap paraula de la que heu après en la monitora aquesta fent el curs de violència de gènere. A veure, què és? En què consisteix això que dieu vosaltres, que cadascú tingui el seu espai? Bueno, pues, la veritable possibilitat d'utilitzar, ni bé ni malament, utilitzar en el seu profit com a persones i com a ciutadans és que veritablement aprenguin a desenvolupar-se com a persones en un entorn que ja no serà mai el d'abans, que forçosament serà online, amb influències contradictòries, i que dintre d'aquestes influències contradictòries la gran capacitat serà, primer, que t'interessi saber. Si busquen és perquè tinguin desig de buscar. Segon, que vegin que la informació sempre és contradictòria i per tant que no és el mateix el que diu sobre les drogues l'Església Evangèlica que la pallissa que dona el Departament de Sanitat i que entremig és possible que trobis alguna explicació. Tercer, que has de fer el teu discurs, que no pots refiar-te del discurs de ningú. I quart, que les xarxes permeten una característica que no era possible fins ara, que és construir junts. Vosaltres sou una xarxa de construcció de coneixement. Què vol dir això? Vol dir que podem interactuar contínuament fins a arribar a construir junts.